A la nostra societat es genera molt coneixement. Des de les universitats, els centres de recerca, les organitzacions, es fan estudis i es produeix nou saber. La pregunta és, què succeeix després amb aquest coneixement? Qui i com l'aprofita? Arriba a les escoles? I als instituts? Com arriba aquest coneixement a la societat? Potser sí que una part del coneixement que produeixen els biòlegs, els físics o els químics acaba arribant als centres educatius. Però hi ha el coneixement que es produeix en les ciències socials, o socials, com les anomenem a l'escola. Com ens assabentem dels resultats de totes aquestes investigacions? Com fer arribar als joves el coneixement generat per les ciències socials? La Fundació Jaume Bofill s'ha proposat un repte: apropar el coneixement que genera la recerca social als centres educatius de Catalunya. Com? Doncs elaborant 10 guies didàctiques per ajudar-nos a conèixer millor la nostra societat i a pensar sobre com podem millorar-la. Els materials donen eines als educadors perquè adolescents i joves reflexionin a les aules i es puguin formar una opinió sobre 10 temes clau: les classes socials, l'educació, la pobresa, el món del treball, el repartiment del treball domèstic i familiar, l'accés a l'habitatge, els processos de joventut i emancipació, l'enamorament i la formació de parella, els diferents models de convivència, l'ús del català i del castellà. Els continguts provenen de recerques elaborades gràcies al panel de les desigualtats a Catalunya, una eina que ha permès durant 10 anys recollir dades sobre la societat catalana. Amb aquests materials també es vol acostar als joves, de manera senzilla i entenedora, els mètodes d'investigació utilitzats en ciències socials. Per això, el plantejament metodològic de les guies es basa en tres principis o moments educatius clau: explorar, reflexionar i actuar. Les guies estan acompanyades per 10 vídeos breus i divulgatius sobre la temàtica treballada. Cada guia didàctica té un quadern per al docent i un quadern per a l'alumne, amb activitats guiades per realitzar en una hora o més i diferents nivells de complexitat. També compten amb un seguit de recursos i activitats per anar més enllà i aprofundir en cada tema. Tots els materials didàctics es poden consultar, descarregar i utilitzar gratuïtament a www.paneldesigualtats.cat. No t'esperis a demà, descarrega-les ja i descobreix tots els continguts i activitats per treballar a l'aula com és la societat catalana actual.